Avui entrevistam Joan Antoni Arrach, autor del llibre La norma sagrada. Bon vespre, senyor Arrach. Bon vespre, Biel. Senyor Arrach, bon vespre, que hem entrevistat avui, però també com a col·laborador d'Estoc 4, com a analista. Senyor Arrach, en què consisteix el seu llibre? Bé, el primer de tot és que soc coautor, no? Soc jo i el portaveu de la Fundació Jaume III, que és en Joan Font Rosselló, que tots dos escrivim en el diari El Mundo, i en Joan va contactar jo fa un temps per demanar-me veure si estava disposat a col·laborar amb ells per fer una investigació que no s'havia fet fins a aquell moment, no? Ja a partir d'una intuïció de que les coses podien anar en una línia, però se necessitava trobar més dades i de més, i això implicava rebostejar, per exemple, molt de números antics de la revista Lluc, la revista El Mirall, que és la revista oficial de l'obra cultural balear. És a dir, era fer una anàlisi històrica i cultural de l'evolució, diguéssim, de la llengua catalana, com s'ha anat considerant, com s'ha anat potenciant un estàndard més vinculat en el Principat de Catalunya que a les modalitats de les Illes Balears, i anar-ho desglossant en 12 etapes, no? Començant, per exemple, amb el conflicte que hi va haver ja en els anys 10, fa exactament més o menys un segle, entre en Pompeu Fabra per una banda i el manacorí Antoni Maria Alcover per l'altra, és a dir, una defensa de la llengua catalana, però des de punts de vista totalment diferents, no? En Fabra, que posava, diguéssim, la llengua en el servei de la política, volia una llengua unitària que fos una espècie com de preàmbul per unificar, diguéssim, tots els territoris de parla catalana en un futur estat polític, no? Mentre que en Antoni Maria Alcover aquesta pauta política no la seguia, però sí seguia una defensa de la llengua en el sentit més plural possible, és a dir, que cada modalitat pogués estar representada no només a la vida quotidiana dels habitants de cada regió, sinó en els medis de comunicació de cada lloc. Perquè una cosa és, per exemple, que se tingui que usar o se pugui usar un superestàndard general, diguéssim, del català, per qüestions molt concretes, per exemple, que vulgui escriure un llibre sobre, jo què sé, la qüestió que vulgui, i tenir una audiència i cercar una audiència, diguéssim, de tots aquests territoris, doncs podria usar aquest superestàndard, però també té molt de sentit i és molt legítim que els medis de comunicació d'una regió se dirigeixin als seus ciutadans amb les seves modalitats i no amb un estàndard que la societat balear s'ha viscut, i ho hem demostrat en proves, com una espècie de cosa externa, imposada i un poc postissa, no? Això seria el primer pas, el moment fonamental en el qual se van determinant tota una sèrie de coses, com per exemple el paper que jugui en Francesc de Borja Moll en tot això, perquè primer era un deixeble d'en Alcover, després una vegada mort va mantenir una certa línia de les seves investigacions i de la seva postura, però també li va donar de costat en favor de l'Institut d'Estudis Catalans, que en aquell moment estava dirigit per... el representant principal era en Joan Coromines, a pesar que no vivia a Espanya en aquell moment. Després també s'ha anat veient la polèmica d'en Pep Gonella, que també és molt important per definir el que és el plantejament d'aquests problemes, no? Com moltes coses que gent ens ha anat recriminant amb aquest llibre i en coses que ja havien fet prèviament a la web de la Fundació Jaume III, són sempre els mateixos eslògans, no? Són coses que ja no són reflexions, són conseqüències automàtiques de considerar que qualsevol persona que defensi un model plural de llengua catalana ja és un gonellista entès en el sentit secessionista del terme. En Pep Gonella, quan qualsevol se dediqui a revisar els seus 3 articles que va escriure en el diari de Mallorca l'any 72, en cap moment qüestionava la unitat de llengua catalana, sinó que defensava una versió més plural d'ella, no? També han fet un registre de lo que va passar a la transició, el primer estatut d'autonomia, la llei de normalització lingüística dels anys 80, el paper d'Aliança Popular i després del Partit Popular, la universitat també en va anar del batlle en el front, és a dir, han fet una investigació bastant rigorosa i en dades, sobretot. Abans de seguir, senyor Arrach, anem a mostrar la portada del llibre, que se vegi bé. Aquí el tenen. On el poden trobar, aquesta obra? Bé, ara ja, a poc a poc s'ha anat distribuint per les llibreries. Primer, qui vulgui trobar-ho segur, a la seu de la Fundació Jaume III se pot aconseguir, se pot comprar, són 10 euros, és un llibre barat, són quasi 200 pàgines, que estan al carrer Sant Elies, la Fundació Jaume III, o sigui, un carrer que té al carrer de Jones, i també se pot trobar ja pràcticament les principals llibreries de tota Balears, no? Se pot trobar a Menorca, se pot trobar a Eivissa i se pot trobar a Mallorca, i a Palma en concret, per exemple, Literant és la llibreria que més fàcil era trobar, perquè és la primera on ho van distribuir, la Biblioteca Babel, l'Agapea, etc. Se pot trobar a qualsevol banda. Senyor Arrach, vostè ha xerrat fa moments del paper de Moll, de Francesc de Borja Moll, en tota aquesta polèmica lingüística. Això és tocar els sants de saltar. No, però una qüestió que planteja el llibre precisament és que no se pot sacralitzar tot, vull dir, hi ha una fal·làcia que s'utilitza molt des del catalanisme polític sobretot, i és considerar científic tot allò que ells no volen que se qüestioni, quan precisament un requisit de lo científic és que tot se pot posar en dubte i tot se pot tornar a replantejar i posar en dubte.
I la figura d'en Borja Moll ha estat clau per veure el que ha estat, diguéssim, el catalanisme de Balears, però també el que hagués pogut ser, perquè la seva figura ha estat bastant ambivalent. Ell durant molt de temps, ja dic, va prolongar la feina del seu mestre de mossèn Alcover, va acabar el diccionari, que això és una feina impressionant i que sempre se li reconeixerà, va publicar també, o va seguir publicant les rondalles que havia anat recopilant en Alcover, i durant una època ell defensava bastant, per exemple, les modalitats, quan va fer segons quines feines, per exemple, pel Bisbat de Mallorca, a l'hora de fer els textos diocesans, adaptar-los i demés, se veia una preocupació per defensar les modalitats. Però a partir d'un determinat moment, jo crec, això és una interpretació meva que plantejava en el llibre, ell se troba molt tot sol, perquè precisament com que no va voler canviar el títol del diccionari, recordem que se diu Diccionari Català-Valencià-Balear, cosa que l'Institut d'Estudis Catalans no volia perquè segons ells podia qüestionar la unitat de la llengua, vull dir, sempre s'exigiren coses d'una manera que troben que no és legítima, no? Per deute en Alcover, Moll no la va voler canviar i per això ell no acabava d'entrar dins la seva, diguéssim, catalanista de Barcelona. Però hi va un moment determinat, a partir del qual en Joan Coromines el va plantejar com a membre nou de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Balears i a partir d'aquí la cosa va començar a canviar. Ell, per una banda, aquí a Balears deia que defensava les modalitats a Barcelona, però després això no se veia que se fes de forma efectiva, no? I també el seu posicionament polític, que no era molt explícitament polític en els anys 40-50, també per motius obvis de la dictadura, però en els anys 70 se va decantar més cap a postures que defensaven inclús, diguéssim, els països catalans a nivell polític, no només cultural. És a dir, ell ha estat una espècie de pare per tots els que han vengut després, començant per la seva filla, Naina Moll, i de qualque manera no va seguir, diguéssim, l'esperit independent i un poc outsider, si se vol, d'en Alcover, i al final se va com a rendir a les pressions que venien des de Barcelona i això ha determinat molt que aquestes coses que nosaltres plantejam en el llibre siguin difícils d'aparèixer en el món dels mitjans de comunicació, amb excepcions com Canal 4, El Mundo, però la majoria de llocs plantegen una espècie de blindatge per qual no se pot plantejar res sobre, per exemple, la figura d'en Moll mateix, no? Analitzant-la en detall exactament què és el que va fer i el que no va fer. Ja sap vostè que nosaltres som la televisió plural. Clar. Tothom té veu en aquesta televisió, tothom. Hem xerrat de països catalans, xerrem ara de unitat dels partits, de tots els partits del Parlament de les Illes Balears on hem determinat en el moment de fer l'Estatut d'Autonomia. Tots se posen d'acord per dir quina és la nostra llengua. Se posen d'acord, però a un capítol demostram que l'acord va ser una espècie com de claudicació en segons quins casos. Per exemple, l'UFD, que en aquell moment encara estava a punt ja de derrumbar-se, però encara tenia una vigència a Balears i a la resta del país, però també d'Aliança Popular. Aliança Popular, per exemple, UFD tenia una opció com a més, vull dir que no se volia banyar, per dir d'una manera. No tenia un criteri clar, perquè en Jeroni Albertín de recordar que ell va viure molts anys a Sud-amèrica, si no record malament a Venezuela, la seva llengua familiar era el castellà, i ell els temes lingüístics vinculats amb el català l'intimidaven una mica i sempre deixava que ho administrassin suposats tècnics o científics que sempre eren gent vinculada, per exemple, en el PCM, no? En la qual ja la llei lingüística ja les enfocaven i les dirigien cap a un terreny, no? Però l'Aliança Popular, per exemple, tant en el Congrés com en el Senat, per exemple, en Gabriel Cañellas, que hi era, i en Matutes, també, van plantejar una sèrie de defensa precisament de les modalitats, de que les modalitats, en cap moment qüestionaven la unitat de la llengua, però plantejaven que lo de la modalitat no tenia que quedar com un paper banyat en el paper de l'Estatut, com també va tornar a quedar registrat a l'Estatut del 2007, sinó que tenien que posar en marxa mesures per potenciar l'ús i el prestigi de la modalitat. No només que se digui un paper que se defensen les modalitats i després, a l'hora de la veritat, se va promocionant un estàndard que és totalment aliè a les Illes Balears. A la qual tampoc hi havia tanta unanimitat. Hem de pensar també que el Partit Socialista de Balears en aquell moment, la seva postura no era gens, diguéssim, no era massa catalanista, amb en Fèlix Pons en el mando, inclús ell tenia una postura molt centrada, diguéssim, no? Mentre que a partir del moment en el qual desapareix de mig un poc en Ramon Aguiló i de més, i agafa en mando gent com en Joan Marc, o mando, diguéssim, a nivell de discurs, no? En el congrés aquest famós de l'any, si no recordo mal, 91-92, que canvien un poc la línia del partit per tenir com aliats, facilitar les seves aliances en partits, diguéssim... La corrent autonomisme i socialisme. Clar, per facilitar els seus vincles amb uns partits que necessita per governar, perquè ja havia perdut l'opció de tenir una majoria que els permetés governar per si mateixos, això al final ha anat canviant un poc l'ideologia del partit i la representació actual avui en dia
na Francina Armengol, que quan xerra el tema et segur que té un discurs molt més proper, especialment inclús a vegades Esquerra Republicana, a la qual va militar a la seva joventut, que el Partit Socialista. Vostè creu, senyor Rach, que la seva proposta té futur? M'ho trobant que l'hauria de tenir perquè no només és que defensem uns posicionaments, sinó que els hem demostrat. Diguéssim, hem fet una feina, això no és un pamflet ni res que se li pareixi, és una feina rigorosa d'investigació, amb dades, i que haurien de, al manco, com a mínim, posar en marxa un debat que no s'ha fet i que no se vol fer, per lo que dic, no? De la por aquesta de que se canviï ni una coma dels plantejaments que ens han anat deixant gent com en Gabriel Bibiloni, un dels membres més importants i més radicals del Departament de Filologia Catalana de la Universitat, d'en Bernat Joan, també que havia estat diputat d'Esquerra Republicana per Eivissa, que ha estat un dels motors també importants amb el fet de que no se respectin les modalitats de les Balears, que és un tema que s'hauria de xerrar al manco i que cadascú digui la seva i que se facin arguments i, a més, el que ens temem, i de moment ho estan veient, és que no se vol fer aquest debat i s'està, com de qualque manera, tapant tot el que se pugui la publicació d'aquest llibre i la ressonància que podria tenir la societat civil. I perquè la xerra d'aquest llibre, que aquí el tenim una vegada més, la norma sagrada, el llibre del senyor Joan Antonio Rach. Moltes gràcies per haver estat aquí. Moltes gràcies a vosaltres. I molta sort. Moltes gràcies. Moltes gràcies.